En aquesta aula de l'Institut Europa, al barri de Bellvitge, els alumnes de tecnologia de quart de l'ESO programen vehicles autònoms. El projecte forma part de la segona edició de Joves Talents Científics, un programa que se centra en la indústria 4.0, és a dir, en la transformació digital del sistema productiu mitjançant tecnologies intel·ligents. L'objectiu del programa és potenciar l'aprenentatge de la ciència, la tecnologia, l'enginyeria i les matemàtiques a secundària i batxillerat. El nostre taller va de cotxes autònoms on hem de programar els robots per fer un circuit on hem de poder anar a la parada que nosaltres volem sense que hi hagin errors. Organitzat per la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació amb la col·laboració de la Fundació Ibercaja, Joves Talents Científics permet incorporar a les classes personal científic expert. Un exemple és el Marc Pérez, l'enginyer de vehicles autònoms que ha realitzat el taller. Ell ensenya als alumnes els conceptes bàsics, però alhora el treball dels estudiants servirà a la seva empresa per testejar els cotxes. Doncs intento explicar una mica amb un llenguatge molt amè i molt alt nivell de què va la conducció autònoma, què fa possible que els cotxes es condueixin sols i per què és important per a la societat. Estem intentant muntar una base de dades d'escenaris i justament amb ells el que hem aconseguit és que cada un dels alumnes ens proposi un escenari que pugui ser un repte per vehicles autònoms. Llavors aquests escenaris me'ls emportaré jo com a dibuixos i després els més interessants els convertirem en un escenari ja digital que puguem incloure en un simulador que es puguin fer servir per testejar vehicles autònoms. En general, el programa és valorat molt positivament tant pels professors com per l'alumnat. Quart d'ESO en general tenim una classe molt motivada i que tots els interessa bastant i saben programar bastant bé, que hem fet feina als cursos anteriors també i tot, i llavors crec que en general està agradant i el taller també. Yo tengo pensado estudiar una ingeniería tecnológica y más o menos va encaminado con lo que quiero estudiar aquí en futuro. A part de l'Institut Europa, 4 centres de secundària més de l'àrea metropolitana formen part del projecte. Entre ells, un altre institut de l'Hospitalet, el Camp Vilomara, que al mes de març realitzarà un taller de realitat augmentada.